Des de tocar instruments com la trompeta, el xilòfon i la guitarra, fins a fer un circuit d'equilibri construït amb cadires i fustes passant per les màscares i les pintures. Tot això i més és el que van fer dissabte al matí els més petits a la plaça Sant Joan de Cardedeu, una nova edició del Vivim la Plaça que recull activitats i espectacles per reunir en família. He portat a la meva filla Ona aquí a la plaça perquè fan activitats molt maques, diferents, que fomenten la imaginació dels nens i és el segon any que venim i sempre s'ho passa molt bé. He tocat el violí i he fet acrobàcies. Doncs mira, hem vingut perquè sabíem que feien els 10 anys del Gat Cornell i també que feien moltes activitats avui a la plaça i hem vingut a passar el matí amb en Marcel. Després de les activitats, Maria Rosa Huguet, veïna de Cardedeu, va explicar petites històries de la plaça Sant Joan, com que van apareixent a poc entre els carrers del Forn i de Baix i que es va haver d'enderrocar una torre perquè estigués la plaça. Acabades les històries, es va deixar lliure la plaça per cercavila de la Cuca, que va voltar pels carrers de Baix i Vilaseca, finalitzant a la plaça de l'Ajuntament. Després de l'acomiadament de la Cuca, van aparèixer uns ballarins molt peculiars, que van fer una performance anomenada Històries viscudes, passades i presents, sorpreses de la vida. Amb aquest espectacle es va acabar el Vivim la Plaça.